Veient la pel·lícula tan ben feta, El cartero i Pablo Neruda, vaig pensar en el meu amic Eduard, que fins ara ha estat carter, un carter il·lustrat, en un poble mariner, davant d'allà on el delta de l'Ebre tanca el seu braç més meridional. Jo ara no sé si el meu amic, en el llarg temps que va fer de carter, 30 anys ben bons, va poder resoldre alguna urgència amorosa gràcies a alguns versos presos d'aquí o d'allà. El més probable és que sí, perquè les relacions, i més si anaven amanides amb una mica de sofregit literari, li encantaven. El que sí sé, i aquí hi ha el paral·lelisme amb la pel·lícula, és que Eduard, en els seus tràfics diaris, carretejant centenars de cartes, telegrames, publicacions i alguns envolums postals, anava a dur la correspondència a un novel·lista molt cèlebre de la literatura catalana, que no era ningú altre que Sebastià Joan Arbó, amb qui tenia relacions de parentesc. Van ser molts anys els estius de relació professional i personal que el jove Eduard, talment com el carter sicilià envers Neruda, no va deixar escapar, perquè li representava un enriquiment cultural i humà i una reafirmació en l'estima per la terra i la gent de l'Ebre que el novel·lista va saber descriure com ningú. Ja me'ls imagino allà, davant la mar oberta, després del lliurament postal, fent un refresc i continuant cada dia una conversa instructiva i amena. També fa temps que aquests diàlegs van acabar-se, perquè Arbó va morir ara fa 12 anys. Però queda el record, de la mateixa manera que d'aquí un temps el carter Eduard, doblat en el seu temps lliure de gran lector i d'home inquiet per la difusió de la història del seu poble, recordarà les hores que feia de més i el matinet que es llevava per anar a l'oficina, des d'on, un cop classificat el material, sortia com un llamp cap als carrers del seu poble, batejats sempre amb l'aire de la mar, i repartia cartes, simpatia i eficàcia.